Aquesta és una moció que ens fa arribar a l'associació en defensa dels animals Anima Naturalis, en defensa dels drets dels animals i contra del seu maltractament, que Iniciativa ha presentat a la majoria de poblacions a les que té representació i que aquí a Figueres s'hi han unit també per la presentació al grup socialista, Esquerra Republicana i la CUP, que ho presenten conjuntament amb nosaltres. Acceptable per nosaltres l'abús dels animals en els circs, només per la nostra diversió. Aquest no hauria de ser el comportament d'una societat avançada i civilitzada. Les organitzacions, sòcies i col·laboradores d'Anima Naturalis han estudiat els circs de tot el món i Anima Naturalis ha estudiat especialment el cas dels circs a Espanya. Hem observat durant anys com viuen els animals i com són entrenats. Els nostres estudis han arribat a la conclusió que la vida per als animals en els circs és de privació i de sofriment. Ells són privats de tot allò que fa la seva vida realitzada, plena. Els circs amb animals els aparten dels seus grups familiars, forçant-los a viure en petites i àrides gàbies on han de menjar, dormir i defecar tot en el mateix espai, a passar una gran part del dia lligats a cordes molt curtes, de menys d'un metre. Aquestes pràctiques són comunes al llarg de la indústria mundial. A més, els animals de circ són freqüentment puntejats, colpejats, castigats amb fuets per fer-los obeir. Aquesta forma de tractar aquests animals indefensos degrada la nostra societat. Els cavalls i els ponis passen més del 96% del seu temps lligats amb petites cordes als estables o amarrats a remolcs. El temps del show en què se'ls permet córrer és limitat i escàs. Els tigres i els lleons passen entre el 75% i el 99% del seu temps enclaustrats severament en gàbies de 3x2 metres on passen gairebé tota la seva vida. Les anomenades gàbies d'exercici, si les empren, són una mica més grans i el temps lliure pel seu gaudi és també limitat. Els elefants passen entre el 58% i el 98% del seu temps encadenats com a mínim per una pota i generalment els encadenen per una davantera i una de darrere. La norma als circs és encadenar els elefants durant la nit, sigui en carpes o remolcs. Els recintes dels elefants als circs són inadequats i degut al règim d'encadenament, preparació del show, l'actuació i els passejos, el temps que passen dintre és molt limitat. Atès que el manteniment d'animals salvatges en circs no contribueix ni aporta un benefici per a la conservació de les espècies. Atès que les administracions locals també han d'afavorir i potenciar les conductes cíviques i de respecte de la ciutadania cap al nostre entorn natural. Atès que el respecte al medi ambient i a la natura també comporta el respecte a aquells éssers amb els que compartim el planeta Terra. Atès que els circs amb animals salvatges no ofereixen una educació mediambiental apropiada i promouen una visió tergiversada i falsa dels animals, resultant fins i tot antieducatiu pels infants, que és públic majoritari d'aquests espectacles. Atès que diversos ajuntaments de Catalunya, entre ells els de les quatre capitals catalanes, Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida, i un creixent nombre de països de tot el món han prohibit l'actuació d'espectacles animals als seus territoris. Atès que la presència d'animals salvatges a la via pública pot suposar un risc per a la salut pública per la possible transmissió de malalties. Atès que els animals salvatges poden ser potencialment perillosos i existeixen nombrosos casos d'animals que han escapat de les instal·lacions d'un circ i han causat greus danys materials i personals. Els grups municipals d'Iniciativa per Catalunya Verds, Partit Socialista de Catalunya, Candidatura CUP i Esquerra Republicana per Catalunya proposen els següents acords. Primer, manifestar el compromís de l'Ajuntament de Figueres amb els principis ètics, socials i mediambientals i amb el respecte a no causar patiment als animals. Segon, declarar que aquest Ajuntament és contrari a l'exhibició d'animals salvatges en circs o en altres activitats que es trobin de manera permanent o temporal al nostre municipi, amb independència del lloc de residència de les persones propietàries o posseïdores d'aquests animals. Tercer, adaptar les ordenances municipals per tal de no permetre l'entrada ni la instal·lació a Figueres d'animals salvatges de circs, encara que aquests no participin en l'espectacle, com a forma de garantir la seguretat ciutadana de possibles escapades. Quart, introduir els compromisos d'aquesta declaració a les ordenances municipals que corresponguin. I cinquè, notificar aquest acord a l'associació Anima Naturalis i a les associacions que es cregui convenient. Moltes gràcies, senyor Xavi Montfort. Bé, una mica com li he avançat en junta de portaveus, el govern són partidaris de no valorar que aquest sigui un tema urgent. Considerem que no és urgent que l'Ajuntament ara es posicioni en relació a aquesta qüestió, entre d'altres coses perquè comprenem la seva preocupació, comprenem la sensibilitat animalista de molts ciutadans i ciutadanes i de molts partits,
De fet, en el mandat anterior, el regidor Richard Ellman també havia manifestat en reiterades ocasions aquest tema, i nosaltres doncs volem doncs prendre aquesta decisió havent contrastat amb experts sobre el món del circ el moment en el que ens trobem en relació a aquest tipus d'espectacles. Teníem dubtes, no tant de legalitat, les competències de l'Ajuntament són les que són a l'hora de donar llicència a un tipus d'espectacles d'aquestes característiques, però també, com sap, especialment en un moment en què plantegem com a ciutat doncs agafar el guant de ser una ciutat promotora de festivals internacionals de circ, doncs voldríem contrastar amb reputats professionals del sector què en pensen. Sap, bueno, vostè poder no ho sap perquè no estava a l'Ajuntament, però en el mandat anterior alguna comissió d'experts que s'havia fet sempre s'havia mostrat contrària a aquest tipus de decisions. No diguem que aquella posició sigui encertada o no, però en tot cas ens sembla que ara seria precipitat que la ciutat es posicioni en els termes en què vostè ens ho demana. Per tant, no procedirà que votem si estem a favor o en contra de la seva moció, sinó que el que procedirà és que votem si considerem que és urgent que el consistori es posicioni en relació a aquest tema o no. Per tant, regidors o regidores que considerin que aquest és un tema urgent, regidors i regidores que considerin que aquest no és un tema urgent, resultat, senyor secretari. S'han més 21 vots, 9 afirmatius, 12 negatius i cap abstenció. Queda doncs considerat no urgent aquesta qüestió. En tot cas, té la paraula el senyor Xavi Montfort. Bé, primer de tot aclarir que la intenció del govern i per tant de l'alcalde és l'any que ve muntar un festival de circ aquí a la ciutat de Figueres. Així ho ha declarat als mitjans de comunicació l'alcalde i màxim representant del govern, i per tant parlo pel grup d'Iniciativa per Catalunya Verds i crec que també per altres tres que presentem la moció. Entenem que aquesta moció és una moció urgent perquè estem parlant que d'aquí pocs mesos Figueres pot tenir un festival de circ on es torturen animals, aquí a Figueres. S'ha demanat llibertat de vot al senyor alcalde dels 12 membres del govern de Convergència, i el que està fent el senyor alcalde és no acceptar l'urgència d'aquest tema quan tindrem un festival de circ l'any que ve, molt probablement aquí a la ciutat de Figueres. Un festival de circ on es torturarà i un festival de circ que no garantirà que els animals són ben tractats. Jo li volia recordar al senyor alcalde que a Barcelona es va votar aquesta moció per unanimitat amb els vots favorables de Convergència i Unió. A Blanes es va aprovar per unanimitat amb els vots de Convergència i Unió. A la Bisbal es va aprovar amb els vots de Convergència i Unió. A Girona no tinc informació de Girona. A l'Escala es van abstenir, però deixant que s'aprovés la moció. A Lloret de Mar es va votar amb els vots a favor de Convergència i Unió. A Vic es van abstenir i van permetre que s'aprovés. Totes aquestes ciutats no tenien plantejat cap festival de circ l'any següent a la seva ciutat. I nosaltres, que sí que tenim plantejat un festival de circ, vostè creu que no és urgent votar-ho i a més fa votar, igual que vostè pensa, els 12 regidors que formen el govern. Crec que és una total irresponsabilitat i crec que és una manca de sensibilitat, no només política, sinó a més democràtica i pel que fa als drets dels animals. Moltes gràcies, senyor Montfort. Ara li donaré resposta. El senyor Caselles també volia donar algun comentari. Sí, senyor alcalde, nosaltres hem votat a favor, som els proposants de la moció també, i n'hem votat a favor, perquè al final això fa dies que volta en aquest consistori des de l'any passat. Senyor alcalde, jo l'animo a que permeti que es faci aquesta votació i al final vostè se surti amb la seva, que és la de que no s'aprovi. A cap de carrer, escolti, fent servir termes parlamentaris que he sentit alguna vegada, i vostè que no és de parlamentari, el fet de no aprovar aquesta urgència, això és filibusterisme parlamentari, vull dir, no té més, senyor alcalde. Aprovem urgència, votem i llestos, i demà serà un altre dia, però no té cap sentit, i hauríem de recuperar la tradició de votar sempre la urgència de les coses, perquè, i més quan hi ha garantida una majoria absoluta, és que no hauria d'haver-hi cap temor. Facin apreciacions o judicis d'intencions en els quals podríem estar debatent fins a les 8 de la tarda i que formen part de lo discutible. Vostès no poden pressuposar quina és l'opinió del govern de la ciutat.
Bueno, podem pressuposar, però aquest és un debat inacabable. Vull dir que vostès s'ho passaran molt bé en les seves formacions polítiques dient aquest pensa això, aquest pensa allò altre. El govern de la ciutat, l'únic que els diguem és aquest és un tema prou controvertit, que ens genera dubtes. Pensin vostès que el circ considerat millor circ de França és el circ Arlet, un circ que es caracteritza pel fet de tenir animals, animals salvatges, que per tant vostès ja sé que sempre estan carregats de raó i que veuen la llum i tenen la veritat absoluta i que veuen que quan una cosa la tenen molt clara, doncs els que no ho veuen com vostès és que estan molt i molt equivocats i que són gent perversa, etcètera, etcètera. Escolti, nosaltres diguem, tenim dubtes en relació a aquesta qüestió. Estem a les portes d'intentar, des de la Regidoria de Cultura, fer factible un festival internacional de circ que tingui seu a Figueres. Volem parlar amb els empresaris, amb els promotors del sector i, escolta'm, com ho veieu això? Com ho veieu això? Ara ja, o sigui, podem, aquesta és una moció, una iniciativa que m'ha de convenir, no, senyor Montfort, no. Jo li dic molt seriosament que no és sí, home, i tant, ja li tornaré a donar la paraula, només faltaria que ho puguem debatre perquè no hi ha cap inconvenient. No és una iniciativa per dir-ho així, de legalitat o que tinguem aquí una situació d'il·legalitat, perquè no ens correspon a nosaltres això. És una iniciativa que m'ha de reconèixer que és ideològica. Vostè pensa d'una manera i vol que s'imposi la seva manera de pensar. La seva posició, que és la que és, doncs té la conseqüència política que té, i és que es perd en aquests moments. Bueno, es perd, doncs tranquils. Fixi's que tenim la cautela i la prudència de no votar-li en contra, perquè vostè esgrimeix alguns arguments que ens fan pensar, però no tenim per què desairar-lo. Ara diguem, home, no ho votem com a un tema urgent i deixi'ns que contrastem la nostra posició en relació a aquest tema i que en parlem, entre d'altres, amb els principals promotors d'aquest festival de circ que ha d'haver-hi en el futur. Fixi's a vostè quin despropòsit no seria que sigui voluntat d'aquest consistori tirar endavant aquest festival internacional de circ i que les principals activitats o projectes que es tiren endavant comptin amb la presència d'animals salvatges. Imagini's a vostè quin despropòsit. Que fem confiança en un empresari, en un grup d'empresaris per fer un festival internacional de circ i que aquest empresari ens proposés un programa marcat per això. Ens n'hauríem de desdir d'aquest compromís polític que ara adoptem? Home, jo crec que això és innecessari, és un debat que arriba doncs, precipitada. Els grups que plantegem aquesta moció fem un plantejament efectivament ideològic, polític, estem disposats a assumir un model de festival de circ i ens agradaria que a més la nostra ciutat assumís un model de festival de circ sense animals, és un plantejament ideològic, òbviament, i en canvi vostès posen a consideració el model, doncs els empresaris, són maneres diferents de gestionar les coses, volem posar-ho de manifest. Nosaltres ens agradaria prendre decisions des de la consciència, vostès doncs volen tenen en compte doncs altres paràmetres, és així. Aquesta decisió, tenim en compte els nostres principis, els nostres valors, i alhora els volem contrastar amb la realitat de les coses. No crec que sigui tan mal fet, això. Bé, si li sembla, deixem-ho estar. Vinga, va, doncs avui té la paraula novament, encara que el reglament ja el tenim una mica violentat. Pots estar tranquil, perquè no entraré a rebatre-li si realment té raó o no té raó amb el tema dels animals, perquè jo crec que un elefant de 6 tones viatjant 600 quilòmetres per anar d'un lloc a l'altre amb un camió, jo crec que està claríssim que així no està ben tractat aquest animal. Però, ja que no parlem de si els animals són torturats o són ben tractats o són dignes de fer el que fan, parlarem de la qualitat democràtica. I si no s'ha votat aquesta urgència és perquè vostè sap que li van demanar llibertat de vot, i si hagués tingut llibertat de vot aquesta moció s'hagués aprovat. I per tant, el festival de circ amb animals aquí a Figueres no s'hagués fet. I vostè ho sap. Però bé, en tot cas, vostè considera que no és urgent tinguent un festival de circ programat de cara a l'any que ve, si la bonança econòmica que no existeix li permet, o si vostè és capaç de trobar finançament per fer-lo. Això ja és un altre tema. En tot cas, nosaltres haguéssim sigut partidaris d'impulsar aquest festival de circ si haguessin hagut els diners, i sempre i quan s'hagués fet un circ del que nosaltres considerem un circ de qualitat. Per tant, pensi que no tindrà la nostra complicitat per aquest festival i que estem perdent una oportunitat de que Figueres es posicioni d'una manera d'una societat avançada i d'una societat que té respecte pels animals.